Molt bon vespre, benvinguts a totes i a tots. En aquest vídeo hem recordat alguns dels moments d'aquell 1 d'octubre i també d'algunes de les jornades posteriors d'un dia que encara que no ho vulguem ja forma part dels nostres records. Un dia, el de les votacions, que, com deia l'Agnès Toda, una de les coordinadores del llibre de l'1 d'octubre, en la introducció d'aquesta publicació que va editar Òmnium Cultural, és un dia que no s'oblidarà i no cal fer res perquè així sigui, perquè quedarà en la memòria individual i col·lectiva de manera indefectible per tot el que va representar. Una jornada en què, una vegada més, tot el món va veure de què és capaç el poble català. Un dia de celebració democràtica, però també un dia dur, d'angoixa. Ens van voler posar el límit, però el poble d'aquest país, els veïns i veïnes de cadascuna de les ciutats, va fer possible una jornada històrica, gràcies a la fermesa, a la tossuderia, a la valentia de molts ciutadans que de manera anònima es van organitzar perquè poguessin votar. L'acte d'avui vol ser un reconeixement a totes aquelles persones, a totes aquelles veïns, a totes aquelles veïnes, a tots aquells veïns que van fer possible que tots aquells que ho desitgessin a l'1 d'octubre poguessin sortir al carrer i exercir de manera democràtica el seu dret a vot. I ho fem aquí, en aquest nou parc 1 d'octubre, Jardins de Mas Mainer, un indret que finalment també ha estat possible gràcies a la implicació i a la lluita de molts veïns. I que, per cert, condemnem també que sembla que aquesta nit doncs, algú ha robat la placa de l'entrada on s'indicava el nom precisament d'aquest parc. Esperem que ben aviat també es reposi. Un acte organitzat per Reus per la Independència, Assemblea Nacional Catalana, conjuntament amb els comitès de defensa de la República. Per tant, abans de començar, el que volem és donar la benvinguda al Jaume Oller, president de l'Assemblea Nacional Catalana a Reus, Reus per la Independència. Bona tarda a tothom, gràcies per venir. L'ANC cada any organitzava una festa que li dèiem la Festa per la Independència. Aquest any no és una festa, perquè aquest any tenim com hostatges que estan segrestats per un govern que s'ha demostrat que era una minoria radicalitzada i que està obeint quan no dirigint directament per una banda de jutges de partit. Perquè si no fossin de partit no haurien arribat al Suprem o a l'Audiència Nacional. Estan convençuts de que són els militars del 18 de juliol, però han demostrat abastament la seva incompetència, la seva follia, i han estat denunciats per milers de persones per prevaricació. I quan es resolgui el seu cas, es resolgui com es resolgui, ja tothom sabrà, i ja ho sap ara, que són uns prevaricadors, i especialment ho saben els juristes, dels quals aquí tenim una bona representació, i fins i tot els juristes unionistes dels que no en veig cap perquè s'amaguen avergonyits. Si hi ha justícia, s'ha d'acabar la seva carrera al darrere dels barrots. Mentre hi hagi hostatges presos i gent exiliada, no farem més festes. Els volem tots a casa sense cap imputació. I els que volem imputats és els autèntics criminals. No hi va haver rebel·lió, això és clar, perquè si n'hi hagués hagut, la república seria ara una realitat implementada. Però la farem efectiva en poc temps, perquè els lligams entre Espanya i Catalunya estan trencats. Els han trencat, millor dit, els han demolit per sempre. La unió per força no té futur. Per això aquest any ha esdevingut un acte d'homenatge als herois de l'1 d'octubre, a la gent que el van fer possible, amb el suport de tots els que aquell dia van deixar el sofà i el llit i vam anar de matinada als col·legis i els vam defensar de la gosada que venia a matar catalans amb els ulls injectats de sang. Els fa ràbia, fins i tot van fer el ridícul negant-ho el mateix dia 1 d'octubre. Però tots sabem que vam votar i vam guanyar. I en democràcia, en democràcia els tornarem a vèncer tantes vegades com calgui fins a la plena llibertat. Visca Catalunya lliure! La jornada de l'1 d'octubre
és una jornada repleta de símbols. Un d'ells, i potser el més significatiu, un aplaudiment, són les 10.000 urnes com aquesta, que van fer un llarg periple de 25 dies des de la Xina fins a Marsella, i des d'allà, amb una estudiada estratègia, es van repartir per tot el país. Gràcies a l'Ester i gràcies a aquesta urna que presidirà aquest acte d'avui. Un acte que, com els hem dit, repassarem de manera breu el testimoni d'alguns dels col·lectius que a Reus van fer possible les votacions del dia 1 d'octubre. Per aquest motiu, demanem la presència sobre l'escenari de les persones que intervindran en aquest primer bloc. Demanem un aplaudiment per l'Anna Prim, el Cesc Invernón, el Salvador Mestre, l'Eduard López i la Núria Pàmies. I començarem reconeixent la feina dels joves, la joventut que ha tingut clar que s'havia d'implicar en un moviment que l'únic que vol és garantir-los un futur millor. Per expressar el nostre agraïment a la implicació de tots els joves de la ciutat de Reus, aquell 1 d'octubre, els joves que van estar al peu del canó, donem la benvinguda a l'Anna Prim. Bueno, bona tarda. M'han dit que expliqui els motius pels quals vaig participar l'1 d'octubre. Bé, el principal va ser perquè s'estaven cargant els nostres drets democràtics quan ens impedien votar. S'estaven cargant la nostra llibertat d'expressió quan ens requisaven els cartells, perquè el poble decideix el futur d'un poble i no un estat espanyol liderat per un partit residual a Catalunya. Per l'inquietud que tenia de si s'acabaria realitzant o no les votacions, perquè les pràctiques injustes s'han de combatre i perquè vull una república catalana i perquè la independència pot ser un camí per situar-nos en una societat justa, equitativa i lliure. Visca la república. I per fer unes votacions ens calia poder disposar de col·legis electorals. El dia de les votacions, o la nit abans, les escoles i els diferents punts de votació habilitats a Reus es van anar obrint gràcies a l'esplèndida organització de moltes persones que es van encarregar de dissenyar tot un operatiu. Una d'aquestes persones era el Cesc Invernón. Bona tarda. Les setmanes prèvies al 1 d'octubre es van obrir diversos fronts d'actuació i evidentment, la responsabilitat requeia sobretot en el govern, que era qui convocava aquest referèndum. Però bona part d'aquest operatiu es va haver d'externalitzar degut a les pressions i a l'agressivitat d'un govern espanyol acompanyat dels seus tribunals i de la Fiscalia. Es van donar un seguit d'indicacions, i seré molt breu. En cada vila o municipi es van habilitar un seguit de persones per proveir aquests centres electorals. Ens encarregaríem de que arribessin les famoses urnes, les paperetes, així com la responsabilitat d'organitzar les meses en el mateix dia del referèndum i transmetre posteriorment els resultats. Hi havia tres ítems bàsics a seguir. Màxima dignitat durant la jornada. En cap cas faríem servir les urnes fora dels espais electorals. I sobretot resistència pacífica. Aquests eren els tres eixos bàsics. L'horari establert era a les 7 del matí, a 6:45 començar a dir que es preveuria una jornada molt llarga i dura, i a partir de 7:45 començar a configurar les meses. I fins aquí aquest era l'esquema oficial establert. Però per arribar fins aquell moment, setmanes abans, la gent de l'ANC, de l'Òmnium i tot de voluntaris organitzats en els grups de defensa del referèndum es van prestar a realitzar tot tipus d'activitat i assistir durant la mateixa jornada del referèndum, igualment que els advocats per la independència. Mentre la comunitat educativa, docents, alumnes, associacions de mares i pares, sindicats d'estudiants, es rebel·lava contra l'ordre de la Fiscalia de precintar les escoles, també es mobilitzaven i s'organitzaven per assegurar l'obertura d'aquestes escoles. I van aparèixer múltiples activitats el dia abans del referèndum. Quantitat de joves i no tan joves es van quedar a dormir per protegir els espais de votació. A les 5 de la matinada, a Reus ja hi havia gent davant dels mateixos centres electorals.
els membres de les meses que les noves van constituir van assumir la responsabilitat d'una jornada electoral sense precedents. Malgrat tot, hi va haver 319 meses en tot el Principat de Catalunya que no van poder constituir-se o exercir en totalitat la seva tasca. I van haver de suportar cops, agressions, humiliacions i amenaces. També es van realitzar autocures per les lesions que es van infringir. Vam aprendre a superar la por en comunitat i també que els bombers sempre serien nostres. Gent anònima, amb recolzament dels partits independentistes, organitzacions veïnals, vam ser milers, tot i l'excepcionalitat del moment. Vam mostrar-nos com una societat que es vol lliure i vam comprovar que amb poques indicacions i amb una gran dosi d'autoorganització tot és possible. Encara ens queda camí per recórrer i la decisió final continua en les mans de la gent i part d'aquesta gent som avui aquí. També fer una abraçada a la gent dels companys dels Països Catalans que es van desplaçar durant aquell 1 d'octubre aquí a casa nostra per donar-nos suport. Saben que la nostra lluita també és la seva. Amb tanta generositat mostrada aquell dia per tants i tants milers de persones, vull agrair-los amb humilitat aquest gest. I els companys de Benimaclet que avui ens han acompanyat, que van fer de banda sonora aquell dia 1 d'octubre, també els ho vull agrair personalment, perquè són a més amics. I és un dia que no oblidarem entre tots mai. Gràcies. I davant d'una jornada que es preveia moguda, a Reus una trentena d'advocats es van repartir per tots els col·legis electorals de la ciutat per assessorar i donar cobertura legal a aquells veïns i veïnes que al llarg del dia poguessin veure vulnerats els seus drets civils i fonamentals. Avui volem agrair-los el seu compromís i per això saludem el Salvador Mestre. Gràcies. Bon vespre a tothom. És un plaer i un honor adreçar-vos unes paraules en nom de l'Associació d'Advocats Voluntaris 1 d'Octubre de Reus. Va ser probablement la primera associació de juristes que es va constituir formalment a Catalunya arran del referèndum i vam triar aquest nom que poc ens pensàvem que tindria tant de recorregut. Avui té un regust de victòria i ens trobem aquí per festejar-ho. Nosaltres, els advocats, que estem aquí per celebrar-ho, celebrem què és el que celebrem. Celebrem no només que aquell dia vam guanyar perquè vam votar, i votant vam guanyar, perquè celebrem victòries de cada dia a partir d'aquell dia, per poc que de vegades o per molt que de vegades ens pugui semblar difícil. Aquell dia, ho hem vist, es va decidir un poble organitzar, gestionar i treballar per un dret que és de tots, el dret de l'autodeterminació. I ho celebrem, com hem dit, perquè vam assolir l'objectiu. Vam ensenyar al món que no ens aturen les amenaces, ni les lleis fetes a mides, ni els cops de bastó, quan es tracta de decidir el nostre futur i el futur dels nostres fills. No som un ramat, ni una secta, ni un exèrcit de muts cecs i sords, no esperem directrius, ni obeïm sense preguntar, no pidolem justícia. La justícia no es demana, ja no tornarem a demanar justícia, ja no l'hem de demanar. Som els que som. I som una gentada. I la nostra veu és tan vàlida com la de qualsevol altra. Però sobretot tenim clar el que volem. Això és el que realment els atemoreix, la nostra determinació. Així doncs, ni un pas enrere. Els advocats... Els advocats es van posar a disposició d'aquesta idea de bon començament i continuem al peu del canó. Hem estat i estarem al costat dels qui ens hi han necessitat cada cop que ho ha convingut. Perquè hi creiem i perquè som conscients que cadascú ha de posar al servei del país els instruments i recursos de què disposa. Ho fan els pallassos, ho fan els informàtics, ho fan els mecànics, ho fan els bombers i els mestres i els polítics compromesos i els avis i àvies. Així que també als advocats ens toca ser-hi.
Si volem un país per tothom, no podem esperar que el vinguin a construir. No podem esperar plànols i projectes. Cada un de nosaltres s'ha d'arromangar i veure des d'on pot empènyer. Ara es parla tant de la llei que sembla evident que els juristes hi tenim molt a dir. Potser massa i tot, però no ens enganyem. No hi pot faltar ningú. El dia 1 d'octubre hi vam ser, sense esperar a veure els resultats per televisió. Hi vam ser per fer història, per viure la història a peu de carrer, colze a colze amb els nostres veïns. I aquell esperit no el podem malversar. Al contrari, l'hem de fer més gran, més potent. Si el país es posa a caminar, si caminem junts amb el convenciment que la raó ens empara com aquell 1 d'octubre, ja no ens aturaran. Visca Catalunya! Per garantir la celebració de les votacions i per defensar i fer valdre els resultats de la jornada, la ciutadania es va organitzar al voltant dels seus col·legis electorals, als seus barris, a les seves ciutats, i van donar forma al que ara coneixem com a Comitès de Defensa de la República. Representant tots aquests ciutadans i la seva valenta iniciativa, ens acompanya l'Eduard López Mercader. Moltes gràcies. En efecte, no sóc més que un representant de tants com esteu aquí. La majoria de vosaltres, estic segur, esteu integrats, interessats i participeu, si no d'una manera activa, sí almenys d'una manera de donar suport a totes aquestes iniciatives que han intentat mantenir el que jo diria que és l'esperit de l'1 d'octubre. Que estic molt content de que avui està aquí més viu que mai, i s'està demostrant no solament en les paraules que estem escoltant, sinó en l'actitud de tots nosaltres. Crec que és això el que ens va fer a tots desitjar que després d'aquella jornada memorable que tots tindreu les vostres memòries, infinitat de fets que van succeir, que alguns s'han reflectit després en llibres, en documentals, etc. Després d'allò i després de la jornada del 3 d'octubre, eren molts els conscients de que allò no podia quedar-se en l'aire, que no podia deixar-se d'aquella manera com una fita històrica que no tenia una continuïtat. D'aquesta manera, jo crec que l'evolució natural era que ens autoorganitzéssim novament i sobre, diguem que l'arrel del que van ser aquells grups de defensa del referèndum havien de néixer d'una manera natural i lògica els grups de defensa de la República o els comitès. O si voleu, una paraula que a mi quasi que m'agradaria més de recordar, que seria una comunitat que defensa la seva república. Perquè en efecte jo crec que la gran fita d'aquella jornada va ser que tots vam coincidir en saber que, com els bombers, com tanta gent, els carrers eren nostres i no ho han de deixar de ser. Els carrers sempre seran nostres. I quan parlem de carrers, evidentment parlem de la gent que ha de fer la república i que ha de fer una cosa que és molt senzilla, ha de fer la democràcia. Podem parlar doncs que la gent es va empoderar. No és una paraula que a mi m'agradi gaire, és una qüestió personal, però crec que tots ens entenem quan diem que la gent es va empoderar aquell dia. La gent també va ser conscient en aquell dia de que entrava en el companyerisme, en la solidaritat i en una paraula que també m'agrada molt de dir, que és la dignitat. La democràcia, per tant, ha de ser una qüestió activa en la qual tots ens sentim cridats. No solament perquè hem de triar els nostres representants i aquests han de fer aquestes lleis que ara s'estan d'alguna manera tirant d'una manera tan brutal cap a aspectes creatius, no? Curiosament, que s'estan pervertint realment. Sinó hem de també nosaltres estar al darrere de tots els representants perquè precisament aquestes lleis i els actes que des de dalt del poder es facin. Però sempre tenint en compte això, que som nosaltres els que realment som els responsables de la nostra vida, de la nostra situació com a comunitat, que és el que volia remarcar. No? El Comitè de Defensa de la República no és més que la comunitat en marxa i aquesta comunitat és la que ha de garantir que aquell esperit de l'1 d'octubre es mantingui plenament actiu i continuï donant els seus fruits. I aquests fruits, en definitiva, resumeixen amunt. Aquesta república catalana que tots somiem i que està al nostre abast.
si ens mantenim units, si ens mantenim dignes, si ens mantenim drets, alçant el puny a favor de la República Catalana. Visca Catalunya lliure. Quan vam anar a votar, ens vam trobar diferents veïns i veïnes vetllant per les votacions, custodiant les urnes i certificant que la jornada electoral es desenvolupés amb plenes garanties democràtiques. Un seguit de voluntaris que durant tot el dia van estar darrere de les meses repartides per tots els col·legis electorals de la ciutat. Avui reconeixem la seva valentia i una d'aquestes persones era la Núria Pàmies. Hola, bona tarda. La nit del 30 de setembre va ser molt llarga, jo crec que no vam dormir. Primer vam venir aquí ja a la nit i vam trobar que hi havia una gran gentada de voluntaris de l'AMPA i professorat, suposo, a l'escola Joan Rebuny, en què ens van demanar que marxéssim cap a casa perquè l'escola ja estava assegurada. A les 5 de la matinada vam tornar cap aquí a l'escola a defensar-la i va ser una riuada de gent, no parava d'arribar gent. Havia aquesta avinguda, estava tapeïda de gent. Recordo que a les 9:10 van sortir de l'escola i van demanar els voluntaris per formar les meses. Va ser molt fàcil. Les 25 persones que hi havia davant de la porta van ser els voluntaris. O sigui, tothom estava disposat. Vam rebre aplaudiments, no sé si hi havia 7 meses, 7 per 3, es necessitaven 25 persones. Van entrar més persones de les que feien falta. Realment un èxit. El dia va ser complicat, ens vam trobar molts problemes perquè l'aplicació ens sortia un anagrama de la Guàrdia Civil en el qual no ens podíem comunicar, no ens podíem... però vam tindre ajuda, hi havia informàtics a l'escola, també ens van proporcionar uns números de telèfons que trucaven i ens donaven uns codis nous per poder tornar a reiniciar l'aplicació perquè la gent pogués votar. Estàvem nerviosos, vam començar a veure unes imatges que ens feien posar la pell de gallina. Hi havia gent que plorava, hi havia gent més forta, però tots teníem algo aquí a la gola, no? El dia va anar passant, a 5:15 de la tarda recordo que van vindre els Mossos d'Esquadra i ens van dir que traguéssim tota la canalla, perquè això era una gentada, perquè venia la Guàrdia Civil des del poble de Montroig, que havien estat allí fent feina. Bueno, davant d'això es va prendre la decisió de tancar totes les meses menys una, es van prendre totes les urnes, es va recomptar, es van guardar els vots, ja ho teníem, i vam deixar una urna operativa fins a la nit, fins a l'hora de tancar. Al final, doncs, la canalla va marxar, ho vam més o menys controlar i vam tenir la sort de que no van arribar mai. I així vam poder defensar les urnes fins que vam tancar l'escola. Vam votar i vam guanyar. Visca la República! Un aplaudiment per tots ells, per l'Anna Prim, el Cesc Invernón, el Salvador Mestre, l'Eduard López Mercader i la Núria Pàmies. Moltes gràcies per acompanyar-nos. I a continuació, abans el Cesc Invernón hi feia referència, saludarem a la gent d'Estrela Roja, aquesta formació musical que va ser aquí el dia 1 d'octubre, que va tombar per diferents escoles de la ciutat i que avui no s'ha volgut perdre aquesta jornada d'homenatge. Un fort aplaudiment també per ells.
respecte. Thank you.
Moltíssimes gràcies de nou als Estrella Roja de Benimaclet. I ara ens faran una altra cançó, dalt de l'escenari, baix, dalt. És una, la cançó que havíem preparat, no? Perfecte. Bé, moltes gràcies, companyes i companys. Nosaltres som l'Estrella Roja, venim del sud del país, venim del sud de Catalunya, venim d'Almenara, venim d'Ontinyent, venim del Xímia, venim de Villarreal, venim de Quatretonda, venim de Llutxent, de Benimaclet, venim de València, venim del País Valencià, venim del sud del país, venim de Catalunya. Gràcies, gràcies. Gràcies. No és la primera vegada que Estrella Roja està a Reus. De fet, és la tercera vegada... Bueno, personalment hem vingut moltes més vegades, eh? Però musicalment és la tercera vegada. Igual això sorprèn una mica, no? Però és la tercera vegada. La primera vegada va ser el 9 de novembre del 2014. I ens l'ha recordat un company que m'agradaria que es posara de peu, perquè s'hem emocionat. On està el company? Que s'hem abraçat a l'entrada. Per favor, aquell company. Aquell company ens ha reconegut a una escola el 9 de novembre del 2014. Gràcies, company, per recordar-lo. Moltes gràcies. És un efecte viu de que és la primera vegada. I per què estem a Reus, Estrella Roja? Ens ha preguntat inclús alguna gent de la colla que s'ha incorporat posteriorment. Doncs perquè tenim un amic, ho ha dit ja al principi, no? Tenim el Cesc. El contacte Benimaclet, València, Reus, és el company Cesc. Com dia el Josep Guia, sense el Sant no haguera possible, no seria possible tot això. Sense el Cesc no seria possible que Estrella Roja haguera vingut mai a Reus. Per tant, moltes gràcies, Cesc. Una abraçada. I arribem a l'1 d'octubre. Al País Valencià es van muntar molts autobusos, per si no ho sabíeu, molts autobusos. No dic persones individuals amb el seu cotxe, també molts autobusos. Nosaltres muntarem un, la majoria anava a Barcelona, no? Nosaltres diguem que a Reus. N'hi havia que defensar Reus. I n'hi ha una... I per això muntarem un autobús i vinguérem ple l'autobús. Alguns companys i companyes portaven els tabals, la percussió entre les cames, perquè l'autobús anava ple. Dóna fe, el Pere també pot donar fe. I ho ha dit també el Cesc, que jo ho tenia apuntat. Bueno, l'he apuntat, he fet quatre notes ahí baix. Diuen que estem aquí perquè som la banda sonora de l'1 d'octubre a Reus. Val? De fet... De fet, les peces que hem interpretat en la Cercavila i tot allò, hem volgut rememorar aquell dia amb peces musicals també d'aquell dia. He de dir que no només som d'Estrella Roja, nosaltres farem una crida a dolçainers i tabaleters d'arreu del país i n'hi ha dos membres així de la Llavor, d'Almenara, que bueno, també voldria reconèixer-los, perquè vinguérem altres dolçainers i tabaleters del País Valencià. No n'hi ha que donar, posar-se un només el llacet, que se me dobla el llacet. Bueno, som la banda i diuen... I per què no van, una altra qüestió que es pregunta la gent, per què no va entrar la policia a Reus? Estàvem esperant-los. Nosaltres estàvem en l'escola aquella, quan diuen que venen a l'escola, no recordo el nom, i l'Estrella Roja cap allí a fer barricada musical, que dèiem, contra les forces d'ocupació. Pues les forces, n'hi ha una llegenda per ahí que diuen que les forces d'ocupació no entraren a Reus perquè estava Estrella Roja de Benimaclet. Des d'Estrella Roja de Benimaclet i en aquest escenari demanem la dissolució d'Espanya. Espanya ha de dissoldre's, però per bé de la humanitat. És una qüestió de salut pública humana. Espanya hauria de dissoldre's per moltes qüestions. Bé, per tant, me podria enrotllar molt més, soc fàcil de fer això, però anem ara a donar-vos les gràcies a l'organització, a l'ANC per convidar-nos. Estem a la vostra disposició perquè calga a l'enemic comú i per
crec que tenim dues intervencions més curtetes, vos l'asseguro. Anem a fer un cant improvisat que el País Valencià, bueno, en algunes comarques del país, no a tot el país, que generalitzem, diguem al Baes, no? Són cants improvisats, en aquest cas no serà improvisat perquè els versadors ho tenen previst, val? Però anem a fer unes al Baes a l'estí de l'Horta de València. Bueno, dir-vos que hem tocat l'Estaca, hem tocat el Belachau i hem tocat Maulets, dedicada a tots vosaltres. Anem a fer unes albaes també dedicades al poble de Reus, que lluita per la independència nacional. Bé, jo sóc Eduard i Maria Amparo. Bé, seguim en aquest acte, segon bloc, i el que farem ara és seguir reconeixent la tasca d'altres peces fonamentals per la celebració de l'1 d'octubre a Reus. Per tant, demanem que pugin a l'escenari, en aquest cas, el Sergi Camacho, l'Aniol Maria, el Xavi Jiménez, l'Adrià López, el Raimon Ibáñez i el Lluís Agustenc. Un aplaudiment. La jornada electoral no hauria estat possible sense l'estreta col·laboració del món veïnal. Gent vinguda d'arreu, que viuen en diferents barris i zones de la ciutat, que aquell dia van sortir al carrer per defensar una celebració democràtica. Parlem en general dels veïns, de l'important suport veïnal que van rebre les votacions de l'1 d'octubre. Les veïnes i els veïns de totes les edats que aquell dia van anar a defensar les escoles, aquelles persones que van portar menjar, els que van decidir fer nit als col·legis. La jornada electoral va ser un clar exemple de cohesió,
Avui, en representació del món veïnal, tenim amb nosaltres el Sergi Camacho. Bona tarda a tothom. En primer lloc, agrair a l'organització i a tot el veïnat que puc representar amb un orgull immens. En segon lloc, doncs, parlar-vos una mica més d'aquesta cohesió que parlava el David. Al voltants de l'1 d'octubre hi havia una il·lusió imparable per poder votar. Una il·lusió per poder parar aquell que ens volien aturar. El dia 1 mateix, el 30 de setembre a la nit i el dia 1 d'octubre també a la nit, així es va demostrar. La cohesió veïnal i social ha estat fonamental perquè aquesta gent de diferents orígens i pensaments amb un únic objectiu, construir la República Catalana. Una república lliure, social i igualitària, on tothom hi té cabuda. Una república feta pel poble i pel poble, des de la base i sense dependre de les estructures dels partits polítics que ens volen silenciar, aturar i retornar a l'autonomisme. Som un poble en marxa. Som imparables. Som república. En tercer lloc, i per acabar, vull citar un leitmotiv del grup COP, que és del 2004, però que és molt vigent i la història sempre es repeteix. Ens diuen que el temps passa ràpid com un somni, però és mentida. El temps passa lent, lent com el fang i brut com les clavegueres. Així ha passat el meu temps, així passa el nostre temps, perquè no ens deixen pensar, perquè no ens deixen ser, perquè no ens deixen triar lliurement el nostre futur. Ens han volgut silenciar amagant-nos en presons immundes. Ens han volgut aïllar obligant-nos tot el pes de la seva repressió. I de què els ha servit? De res, de res. Aquí continuem, lluitant contra l'Estat, igual que el poble que porta resistint 300 anys contra la corona espanyola. I diem que mai ens rendirem, mai ens rendirem. Visca la República Catalana! Tots i els atacs de primera hora del matí van aconseguir tirar endavant el vot universal i van possibilitar que els vots quedessin registrats amb plenes garanties. Altres van duplicar les webs de les nostres institucions que havien estat tancades de manera injusta i amb una actitud repressiva. I per alguns d'aquests motius, alguns d'ells fins i tot, també han estat implicats en processos judicials. Per agrair l'enginy de tots aquells que van posar els seus coneixements informàtics a disposició de l'1 d'octubre, avui ens acompanya l'Aniol Maria. Bona tarda a tothom. Vinc en representació de la gent investigada perquè vam fer rèpliques de les pàgines del referèndum i voldria informar una mica del cas perquè no se'n parla massa, però hi ha dues parts arxivades, la meva i la de Pirates de Catalunya, però encara segueixen gent investigada a Sabadell, a Caldes de Montbui, a Barcelona, a Girona, i el Dani de València també segueix investigat per delictes de sedició, desobediència, malversació de cabals públics i organització criminal, que suposen diversos anys de presó i que encara no sabem com pot acabar. Aprofito també que tinc el micròfon per agrair la feinada que han fet la gent d'Alerta Solidària, els advocats voluntaris, l'ANC, els avis de Reus, els CDR de Reus, evidentment, especialment el Xavi Milian i el Jonathan, que són els que em van ajudar a mi, i a tota la gent que ens ha acompanyat als jutjats i que ens ha donat suport i que divulga el que està passant actualment amb el nostre cas. Moltes gràcies a tots. I hi ha un altre col·lectiu professional que avui també s'ha anomenat en diverses ocasions, que es va posicionar clarament per garantir que la jornada electoral i algunes de les concentracions i manifestacions dels dies posteriors es desenvolupessin de manera del tot organitzada i sobretot pacífica. Ens referim als bombers que durant l'1 d'octubre van poder veure repartits per diferents col·legis electorals de la nostra ciutat. En nom dels bombers i per agrair la seva fermesa, rebem el Xavi Jiménez. Bona tarda a tothom. Primer de tot voldria agrair als organitzadors perquè s'hagin recordat de nosaltres i ens hagin invitat a ser en aquest acte.
A l'1 d'octubre els bombers hi vam ser, i vam ser perquè hi havíem de ser. I bàsicament hi vam ser per la nostra motivació, que no és altra que la de protegir les persones. L'1 d'octubre les persones estaven amenaçades, i ho estava amenaçada també la democràcia i la llibertat, i per tant hi havíem de ser. Vam ser-hi l'1 d'octubre, i hem estat a posteriori, i hem estat també en actes anteriors, hem fet actes propis, ens hem sumat a actes d'altres organitzacions, i tot això ens ha valgut de que nou de nosaltres estiguem encausats. Nou bombers de Reus, o que vivim a Reus, estem encausats per delictes d'odi i de malversació de fons públics. O sigui, dos delictes que poden suposar penes de presó. Se'ns denuncia pels actes del 3 d'octubre a Reus, bàsicament per ser públics, per manifestar-nos públicament, per donar a conèixer que els bombers ens posicionem, i a més ho hem fet ostentosament mostrant que som bombers, i a més ens denuncien per malversació de fons públics perquè diuen que hem utilitzat el nostre equipament fora del nostre servei i per tant hem fet un mal ús. Els bombers hem estat i seguim estant i seguim sortint i seguirem sortint. Aquesta setmana vam estar a Barcelona a l'acte que es va fer a favor dels presos, avui som a Barcelona també a l'acte que es fa també a favor dels presos, som aquí i seguirem. Ja per acabar, voldria fer un explícit agraïment i un reconeixement a l'Associació d'Advocats Voluntaris de l'1 d'octubre, que ens porta el nostre cas, igual que porta els casos de tots els altres encausats que van sortint arran dels fets que estem vivint aquests últims mesos, aquests últims anys. Per tant, un reconeixement i un agraïment explícit. I vull acabar simplement dient-vos aquella dita que sembla que sigui un tòpic però no ho és, que me la faig meva i us la vull transmetre, que és aquella dita que els bombers sempre seran vostres. Abans ens hem referit a aquelles persones que van estar a l'interior de les escoles, darrere de les meses, però a banda, en tots els col·legis electorals hi vam trobar altres persones que vetllaven per garantir la correcta participació de tots els veïns i veïnes de Reus. En nom dels representants de l'administració saludem Lluís Agustenc. Bon vespre a tothom. Primer de tot vull expressar el meu agraïment a totes les persones que van col·laborar per fer possible les votacions de l'1 d'octubre i especialment a l'Assemblea Nacional Catalana per fer-ho, per poder expressar públicament. L'èxit del referèndum de l'1 d'octubre passarà a la nostra història, on 3 milions de catalans van acudir a les urnes per a la democràcia i la llibertat de Catalunya. Més de 2 milions varen poder exercir el seu vot lliurement i més de 750.000 persones no varen poder fer-lo perquè se'ls va impedir a base de violència. Una violència terrible que va causar 1.066 ferits, des d'infants a avis, una veritable mostra de deshumanització de l'estat espanyol. L'1 d'octubre va ser una jornada que quedarà gravada de per vida a la nostra ment. No oblidarem mai perquè serà motor de potencialitat per la nostra llengua, la nostra cultura, el nostre país, els nostres anhels de llibertat com a nació lliure, fent-los dignes dels nostres avantpassats que també lluitaren per nosaltres, com nosaltres ho hem de fer per la prosperitat dels nostres fills, com ha de ser, fins a alliberar-los totalment. Estarem junts amb les nostres nacions lliures de tot el món. Tornarem a reformar, si cal, la nostra victòria a les urnes, tantes vegades com calgui, com a poble democràtic que som. La confiança en nosaltres mateixos és tan infinita com la nostra voluntat. La voluntat de ser un país lliure, regit i manat per una justícia justa, com serà la nostra.
Novament reitero les gràcies a tothom, a tots aquells que vam defensar els col·legis de votació fins a l'últim moment, a pesar de la violència anunciada i demostrada per la injustícia espanyola arreu del país i visualitzada arreu del món civilitzat, i especialment el meu agraïment a totes les persones que col·laboraren amb la tasca organitzativa directament amb mi per fer possible la coordinació del referèndum. Guanyarem! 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 La República Catalana independent! Ens hem guanyat el nostre futur. El futur és nostre, com el desig de llibertat de Catalunya, que és més vibrant i més il·lusionat que mai. Visca Catalunya! Visca la República Catalana! Gràcies. A Reus hem estat un grandíssim exemple de la força, de la fermesa i de la valentia dels nostres avis, de la nostra gent gran. Alguns d'ells tenien dificultats per desplaçar-se a les escoles el dia de la votació, una dificultat que van resoldre un grup d'ambulàncies i el seguit de voluntaris que es van encarregar d'anar a buscar i de tornar al seu lloc de residència aquelles persones amb mobilitat reduïda a gent gran. Per posar de manifest la seva dignitat, en nom d'aquest grup de voluntaris, avui amb nosaltres hi tenim l'Adrià López i el Raimon Ibáñez. Bé, ho ha dit tot ell, eh? En gras ho ha dit tot. Res per la independència, no només amb el dia 1 d'octubre, sinó amb altres conteses electorals, també va muntar aquest servei. Aquest servei no es munta així, s'ha de preparar un equip. I aquest equip el formava el senyor Josep Faiges, representant d'Ambulància i Prevenció, la Josepa i el Josep. Simplement dir que aquest equip és per nosaltres és un orgull haver posat el nostre granet de sorra en guanyar el referèndum i la República. Ara ens toca a tots nosaltres despertar-la. Vull recordar-vos el 14 d'abril del 1931 i el paper que els ajuntaments van tenir en aquella data. El proper maig hi ha eleccions municipals. Ahí lo dejo. Bueno, hola, què tal? Era el Ramon, jo sóc l'Adrià. Cori, com m'has enredat? Jo només tenia que ficar un vot a la urna. Bueno, jo parlo com a votant. Com a votant podia sortir qualsevol. Gràcies. Gràcies a tots pel que va ser aquell dia. Val? Bueno, aquell dia vaig aixecar-me a les 3 del matí. Estava nerviós, no podia dormir. Per estar a les 4 al Pompeu Fabra, al col·legi electoral que em tocava votar. Vaig estar allí fins que vaig veure que les urnes estaven segures. El dia abans vaig intentar poder dormir, ja no es podia. Va haver molta gent aquí a Reus quedant-se a dormir a les escoles. Quan vaig veure que el col·legi, bueno, que ja havien entrat les urnes, vaig anar corrents al Rubió i Hors, on estava el Jordi Binefa amb la seva família, i vaig protegir, pues, el col·legi que ell també. Van venir els Mossos, no sabíem si encara estaven de la nostra part o no, i ens vam fer barricada. Gràcies també a l'alcalde per passar per tots els col·legis a demanar tranquil·litat, pau, serenor, que també ho valorem. I, bueno, seguidament, bueno, això, no? Que veure 300 persones a les 4 del matí protegint col·legis fica la pell de gallina. I a cada col·legi, clar. No va ser fins a les 2 del migdia que no vaig votar al Col·legi Prat de la Riba, perquè hi havia molts problemes, nerviós, al mateix temps il·lusionat. Un dia molt increïble, on els cotxets dels nens petits passaven per damunt dels nostres caps amb els nens dins, obrien passadissos per la gent gran i els aplaudíem. Sí, és molt fort. I bueno, doncs això, doncs fins a les 2 del migdia i a través del mòbil i les xarxes socials veient els vídeos increïblement desfassats de la Policia Nacional,
no vaig exercir el meu dret a vot i vaig estar protegint el col·legi del Prat de la Riba fins les 9 de la nit, després d'haver-lo tancat a les 8. I no va ser fins les 12 que vaig anar a la plaça del Mercadal a celebrar que havíem votat i havíem guanyat. Bueno, en acabar, que vam donar una gran lliçó a un estat hereu del franquisme, i no només a ells, sinó a tot el món. I sabeu qui? Nosaltres. I per acabar, acabo recordant amb la frase que defineix aquest dia. 1 d'octubre, ni oblit ni perdó. Visca la República! Moltes gràcies al Sergio Camacho, a l'Aniol Maria, al Xavi Jiménez, a l'Adrià López, al Lluís Agustenc i al Raimon Ibáñez. Aquell dia no tenim cap dubte que entre tots i totes vam vèncer la por i que sobretot, ho hem estat dient, vam guanyar, entre tots vam guanyar, i això ho demostren les dades registrades al Baix Camp que ara ens recordarà el Cesc Invernón. Un aplaudiment pel Cesc també. Bé, no hem recordat prou la tasca que els municipis van fer també en aquella jornada. La gent que van participar-hi, que va organitzar, però també molts alcaldes, molts regidors van posar molts esforços perquè tot es produís amb normalitat. Menys en una població aquí a la comarca, va ser Mont-roig. Teníem previst de llegir-vos els resultats només de Reus, però en record a la violència exercida a la població germana i de la nostra comarca de Mont-roig, llegirem els resultats del Baix Camp. Amb un cens de 127.700 persones, hi va haver un total de 48.959 votants, un 38,34%. Hi va haver 48.710 vots vàlids, 249 de nuls. Per tant, vam guanyar. I a continuació, i abans d'escoltar Ramon Cotarelo, que avui clourà aquest acte, demanem la presència una altra vegada dels Estrela Roja, que amenitzaran aquests minuts. Moltes gràcies. Laura, Joan i Adrián, de l'NC. Anem a cantar Els Miserables. Bueno, vaig a cantar El Miserable, un tros, i després interpretaran tots la peça. Val? Tot el poble cantarà l'himne de la revolució. És la cançó d'una nació que lluita per la llibertat. El batec del nostre cor, com el batec de mil tabals, ressonarà amb esperança d'un nou demà.
Gràcies de nou als Estrella Roja, que han vingut avui des del País Valencià, a la banda sonora, com han dit ells, de l'1 d'octubre, a la nostra ciutat, a la ciutat de Reus. I ara sí, donem pas a la persona que tancarà l'acte d'avui. És Ramon Cotarelo, un politòleg nascut a Madrid, catedràtic emèrit de Ciència Política i Administració de la UNED, Universitat Nacional d'Educació a Distància, de la qual en va ser vicerrector entre els anys 1984 i 1988. Ha escrit llibres de referència i manuals acadèmics de l'àmbit polític. Va ser pioner en denunciar com la crítica neoliberal amenaçava en desmantellar l'actual estat del benestar i també ha aprofundit en l'estudi de la transició espanyola. Entre molts altres aspectes, ha analitzat l'esquerra europea i com l'evolució del comunisme i el socialisme. En els darrers temps s'ha posicionat a favor del dret a decidir dels catalans, tot i que en les seves biografies explica que se sent nacionalista espanyol. Ha cultivat el gènere literari, ha fet de traductor, de publicista. Un fort aplaudiment per Ramon Cotarelo, a qui avui agraïm de manera especial que ens hagi volgut acompanyar en aquest acte a la ciutat de Reus. Va, sí, oye. Hola, bona tarda. Està naixent un estat nou en Europa i en el món. L'hem escoltat en la veu dels seus fills i les seves filles. I l'hem escoltat també en la música dels seus pobles. No voy a poder seguir hablando en la vostra llengua porque igual que a los catalanes se les negaba el aprendizaje de su lengua, al resto de los pueblos del Estado español también. De forma que tengo que aprenderla ahora y con mucho gusto. Aprovecho además para ser uno de los últimos ejemplares que se expresa en la lengua de ese país que debe, como las concentraciones ilegales, disolverse. Moltes gràcies a les entitats convocants, moltes gràcies a l'Assemblea Nacional Catalana, moltes gràcies al CDR, moltes gràcies a tots vosaltres per estar aquí. El motivo de esta reunión, si yo no lo he entendido mal, era festejar el 1 de octubre. Muy bien. De todo corazón, cómo no. Estoy encantado de que haya el proyecto de nombrar a esta plaza con ese honrosísimo título del U de Octubre. Es más, me atrevería a decir, y ya lo he hecho en otras ocasiones, que debiera considerarse la posibilidad de que el 1 de octubre fuera el Día Nacional de la propera República Catalana. Creo que tinc el temps tasat por los organizadores. Así que espero que me descuenten los tiempos de aplauso. Porque yo no pienso renunciar a decir lo que tengo que decir. El primero de octubre, el 1 de octubre, del que tantas y tan entrañables cosas y experiencias hemos escuchado aquí,
a mí y a mi familia aquí presente no nos es extraño, porque estábamos en un colegio defendiendo las urnas, igual que ellos. Estuvimos en La Palma de Cervelló desde la noche del 30 de octubre hasta pasado el peligro, que por allí, debido a la bondad de los hados, no se tradujo en la ferocidad, la salvajada, el vandalismo del que se hizo prueba en otras partes del país, hasta alcanzar la cifra de 1.060 heridos. Quiero añadir aquí un pequeño paréntesis. Se habla mucho de que en algún momento se ha especulado sobre que si se ha ido hacia adelante, que si se ha ido hacia atrás, que si hemos reculado, que si no hemos reculado, que si había amenazas de violencia, de muertos, de sangre por las calles. Se ha dicho mucho de eso y se ha especulado mucho. Todos quienes estuvieran el 1 de octubre al pie de una urna saben que si eso no pasó el 1 de octubre fue por casualidad, porque la intención de los agresores era esa. De forma que convertir ese azar, esa amenaza en una realidad era solo cuestión de tiempo. Eso lo hemos parado. Espero poder explicarlo a continuación con cierta eficacia, y además hemos conseguido no solamente detener al ataque, sino además progresar en nuestro avance. Eso lo trajo el primero de octubre, porque el primero de octubre es una raya de separación entre dos momentos de la historia de este pueblo y del Estado español. Hasta el 1 de octubre todo fueron palabras hermosas muchas veces y discusiones apasionantes en las que hemos estado todos implicados, que si derecho a autodeterminación sí, que si no, que si los pueblos, que si las colonias, que si hay que ver, que si la historia, que si la corona, que si Fernando, que si Isabel. Palabras, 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 teorías. El 1 de octubre se pasó a los hechos y se hizo realidad aquella profecía que había hecho el viejo Marx, cuando decía: mira, las teorías se convierten en realidad material cuando encarnan en las masas. Y eso es lo que pasó el 1 de octubre, que la gente salió a votar en masa en contra de la prohibición de un Estado armado hasta los dientes y sin ningún tipo de escrúpulo político, jurídico o moral, como ha demostrado fehacientemente no solo entonces, sino después. De forma que esa raya que separa el antes y el después del 1 de octubre, del 1 de octubre, ha abierto un tiempo nuevo, que es en el que nos encontramos ahora, que trataré en la medida de mis posibilidades de exponer a ustedes. Después del 1 de octubre, quiero decir, en el 1 de octubre, ¿por qué voy a callarme esto? El 1 de octubre estuvo absolutamente lleno y repleto de experiencias que van a acompañarnos en nuestras vidas hasta que nos muramos. Tenía razón el otro día una señora a la que oí casi de pasada, pero que me dejó impresionado, cuando contestaba a una de esas chulescas admoniciones del poder central, cuando se nos decía: olvidad ya el 1 de octubre, que siempre que hablan lo hacen con órdenes. Y la señora decía: tengo clarísimo en qué momento olvidaré el 1 de octubre, el día que me muera, decía la señora. Y así es, efectivamente. Ese 1 de octubre se ha ganado de sobras
el derecho a ser el título de este parque, plaza o lo que sea, el derecho a ser el Día Nacional de la República Catalana Independiente, porque tiene un lugar en nuestros corazones y nos acompañará toda nuestra vida. Y cuando digo esto no hablo a humo de pajas. A lo largo de aquella increíble noche, pues yo me paseaba por allí, estaba en un polideportivo de La Palma. Y claro, había gente, como han dicho nuestros amigos, ¿no?, de todas edades, de todas condiciones, niños, abuelos, gente de mediana edad, etcétera, ¿no? Y yo, claro, andaba fijándome un poco en los que tenían así más o menos pinta de ser de los de mi quinta. Sí, porque tenía curiosidad, claro, y siempre, porque fíjense, a las 3, a las 4 de la mañana, cuando no sabes si estás durmiendo o estás despierto, si hablas o no hablas, o estás caminando o no, pues encontraba gente y le decía, oye, qué curioso, ¿no? ¿Tú qué sensación tienes aquí? Y claro, la gente pues te decía lo mismo que decías tú, pues la de siempre. Sí, yo también estaba entonces corriendo delante de los grises, pues somos los mismos. Y efectivamente, hace poco tuve ocasión de leer un tuit. En nuestro tiempo la información es tan preciosa, se cotiza tanto y es tan importante que hay que decirla ya como Gracián en tuits. Y leí un tuit tan enternecedor que pues lo retuiteé, claro, diciendo, este tuit me ha alegrado el día y espero que a algunos de ustedes les produzca una sensación similar. Decía el tuit: en 1968 fueron los estudiantes, en 2018 son los jubilados, pero son los mismos. Claro, y lo firmaba un Juan Leiva, nada más. Yo lo reproduje y decía, esto lo dice el señor Juan Leiva, pero claro, muerto de curiosidad, me fui a ver quién era Juan Leiva, y me encontré que Juan Leiva es poeta. Y claro, entonces comprendí, solo al alcance de un poeta está la capacidad de sintetizar una experiencia colectiva con esta profundidad. Qué orgullo nos trajo el 1 de octubre a todos. Qué satisfacción de ver que nuestras vidas no habían sido en balde y que estábamos donde siempre habíamos estado. Y en ese momento fue cuando nosotros, entiendo yo, tomamos una decisión que a su vez nos ha cambiado la vida, y perdonen porque es la última vez que voy a hablar de asuntos personales aquí, que fue decir, mira, hermanos, nos tenemos que venir a vivir aquí. Aquí es donde hay un pueblo vivo, un pueblo digno, un pueblo del que hay que aprender y al que en la medida de lo posible aportemos también nuestras experiencias. Y tomamos nuestra decisión y tomada está, porque aquí vivimos. No aquí en Reus, que hubiera sido maravilloso, pero sí en Girona, mes, por cierto. Sí en Girona, mes. Claro, de forma que entienden ustedes que esta enorme satisfacción me lleva también a decir que ese deseo tan brillantemente formulado por el jefe de la banda musical de La Estrella Rosa, ¿verdad?, de que se disuelva esa pesadilla que es España, pues es muy bien recibida en esta familia, ¿no? Muy bien recibida. Pues sí, efectivamente, es una tremenda lección de la historia el que llegue un momento en que se le pueda decir a una gente, mire, señores, que lo mejor que puede pasar con usted es que se disuelva. Es que es lo mejor que nos puede pasar a todos, empezando por usted, que en algún momento tendrá usted que hacerse cargo de sus propios asuntos en lugar de machacar los de los demás. Ese es el 1 de octubre. Pero el 1 de octubre es el primer día de octubre. Primer día de un mes que fue muy largo. Un mes tan largo que duró 3, porque después del 1 vino el 3, donde el monarca infelizmente reinante perpetró ese espantoso y provocativo discurso, demostrando que, como siempre, no saben dónde están ni a quién hablan. Lo único que saben es
cuando les dejan robar, irse por ahí y esconderse detrás de las innumerables fuerzas armadas con que cuentan. Ese discurso del 3 de octubre por el cual el presidente Torra le pide reiteradamente que pide disculpas. Y miren ustedes qué sencillísimo, ¿eh? Su padre las pidió. Bastaba con sacarle frente a una pared de azulejos, a ser posible, diciendo, me he equivocado. No serviría para nada, pero por lo menos habría constancia de que ha intentado hacer algo, ¿no? Ese 3 de octubre fue el colofón que vino a demostrar, no, como se dice en España, ¡ay, caramba, ese discurso quizá! Ya empiezan a darse cuenta. Ese discurso quizá no fuera muy acertado porque el rey tomó partido. No, el rey no tomó partido. Sí, bueno, sí, tomó partido por sí mismo, claro, como siempre. Pero no me diga usted que lo penoso era que hubiera tomado partido por uno de los dos partidos que hay en España, que en realidad, en lo que respecta a nosotros, son uno solo. Por lo tanto, ¿qué tomó el partido del partido España? Claro, ¿qué iba a decir? Si es que no podía decir otra cosa. Claro, menudo papelón el del pobre hombre, a quien por lo demás los dioses no han iluminado excesivamente. Pero, caramba, es que era verdaderamente cruel escuchar aquel conjunto de necedades sin atreverse a decir lo único que podía haber dicho. Bueno, aquí estoy porque me lo han ordenado y me han escrito una cosa que tengo que decir, no me queda más remedio porque si no me juego esas migajas que le damos tan voluntariamente los españoles para que sus hijas, esas que son todavía menores de edad, puedan seguir recibiendo miles y miles de euros. El 3 de octubre. Y detrás del 3 de octubre, vino el 10 de octubre. Y vino esa declaración de la República, de la independencia y de su suspensión en prácticamente segundos, que ha dado tanto pábulo a las fuerzas españolistas para intentar conseguir que descarrile un proceso que no van a conseguir en ningún modo que descarrile, por mucho que les va a pasar por encima todas las veces que sea necesario. En ese momento, efectivamente, pues mucha gente, como es lógico también, pues sintió cierta decepción, se sintió relativamente defraudada, hubo debates, ha habido muchos, seguirá viéndolos, no se preocupen, seguirá viéndolos, siguió viéndolos durante este trimestre. Hubo otras ocasiones en que muchas veces pensábamos, bueno, ¿cómo se traduce esto? ¿Por qué nuestros dirigentes no han dado el paso o han dado un paso a un lado? Aquí hemos estado dando pasos adelante, atrás, a un lado y al otro, pero eso no importa. Lo que haya estado haciendo la gente concreta, con nombres concretos, personas individuales concretos, no importan, porque este es un movimiento del pueblo entero. Y es el pueblo entero, ante el pueblo entero, ante que estas personas tienen y darán cumplida cuenta de sus responsabilidades, y es el pueblo entero, como espero también referirme a ello al final, el que impulsa el movimiento. Eso pasó el 10 de octubre. Y luego llegó el 27. Y el 27, y fíjense qué largo se estaba haciendo el mes de octubre, el 27 pasó lo que está en la memoria de todos, especialmente del que les habla a ustedes, porque yo estaba allí también. Yo ya no me he perdido nada de lo que estaba pasando aquí, claro. Así que allí estaba también en la sede del Parlamento, escuchando a Carme Forcadell y al resto de los diputados, paréntesis, para los cuales pedimos insistentemente la libertad, sin cargos ningunos, y su exoneración, porque obviamente tanto
a los presos y presas como a los exiliados y exiliadas. Se trata de personas inocentes que están siendo objeto de una persecución política disfrazada de artificios judiciales. Y también, no me olvido, aquellas otras personas que han hecho posible y que han participado y que han dado todo por este proceso, pero que no están ni en la cárcel ni en el exilio y por lo tanto no resultan tan visibles, pero tienen sus patrimonios embargados. Y claro, eso demuestra que aquí vamos todos juntos y que todos nos estamos jugando todo. Y que quienes dicen que se juegan todo y lo prueban tienen nuestro respeto, porque nosotros somos quienes les hemos puesto ahí y les hemos dicho que tienen un mandato, mandato cuyo cumplimiento les obliga a jugárselo todo, les obliga a ir a la cárcel, a ir al exilio y a tener sus patrimonios embargados, y a pesar de todo siguen firmes y rectos, y eso merece un respeto. Merece un respeto y un orgullo por nuestra parte. Al tiempo que no olvidamos que somos todos seres humanos, por lo tanto tenemos debilidades y que a saber cómo reaccionaría cada uno de nosotros mirándonos en el espejo si de repente llegara un señor con un papel y dijera, como siga usted por ahí, tiene usted su patrimonio embargado. O como siga usted por ahí, va usted a la cárcel. A saber cómo reaccionaríamos nosotros. Por lo tanto, esa actitud de respeto debe ser mantenida sin ningún tipo de duda ni vacilación. Pero al mismo tiempo es compatible con algo muy importante, es una actitud de exigencia hacia ellos, es una actitud doble. ¿Por qué? Porque ese mes siguió, se convirtió en noviembre, pero como si no se hubiera convertido en nada, porque después se convirtió en diciembre y ahí sí terminó, el 21 de diciembre terminó. ¿Terminó qué? Que el pueblo volvió a votar lo mismo que el 1 de octubre. Exactamente lo mismo, independencia, república. Y lo votó, si cabía pensar, porque miren que las condiciones del 1 de octubre fueron duras. Los que fueron a votar con riesgo de que les abrieran la cabeza unos salvajes que tenían orden de hacer eso. Pero los que fueron a votar el 27 de octubre era, ¿no? Sí, del 21 de diciembre, es que ya me lío. Los que fueron a votar el 21 de diciembre sabían y sabíamos, yo no votaba entonces, ahora sí, por cierto, porque estoy empadronado y por lo tanto tengo derecho de voto y pienso ejercerlo, como es lógico. Sabían que no solamente estaban jugándose una reacción violenta por parte de los fuerzas y cuerpos de seguridad del Estado, sino que también estaban jugándose la oposición frontal, el endurecimiento de la persecución político-judicial que escenificaron los franquistas que estaban entonces en el gobierno, antes de que volvieran los otros, que no son tan franquistas como ellos, pero tienen otro pinta, y hicieron y reiteraron la voluntad inequívoca de la mayoría de la sociedad catalana de andar su propio camino, capa la independencia, capa la república, capa la libertad. Y ahí se terminó el 1 de octubre. Es un mes que duró tres meses. A partir de aquí se abre un nuevo tiempo con las elecciones del 21 de diciembre. Esas elecciones fueron ilegales. Fueron ilegales porque se convocaron prácticamente manu militari a la sombra del artículo 155, que a su vez también era ilegal, no solamente en su forma de aplicación, como dicen los suyos, sino en su propia razón de ser. No había ningún motivo para aplicar el 155 y ellos lo sabían, por eso forzaron a esos alguacilillos que tienen en el Tribunal Supremo a que
procesaran por rebelión y sedición, sabiendo que era falso, porque de otra manera no podían justificar el 155. Metieron el 155, como querían meter el 155, necesitaban decir que había un peligro de rebelión, porque claro, si les dicen, mire, hay un peligro de desobediencia, pues hombre, no se puede salir con el 155. Bueno, ese conjunto de maniobras es el que se abre a partir del 21 de diciembre. Pero lo más claro de entonces es que no tenían la menor voluntad de respetar el resultado del 21 de diciembre y que continuaron con la represión. Hicieron imposible que se pudiera nombrar un presidente de la Generalitat. Mantuvieron la persecución a los exiliados. Hicieron todo tipo de trampas judiciales, como está haciendo este pobre hombre, que no sé ahora si le va a quedar tiempo con la tarea que tiene de a ver qué le cuenta a los jueces belgas, que esos sí son jueces de verdad, el día 4 de septiembre cuando esté citado. Claro, fíjense ustedes, vaya éxito el de la justicia española, que el resultado de todo ello es que tienen a un magistrado del Tribunal Supremo citado a declarar ante unos jueces belgas. En ese periodo ha sido un periodo muy complejo, muy, muy complicado, porque, claro, siempre que amaina la represión más directa, empiezan problemas de entendimiento entre los partidos, las asociaciones, las distintas fuerzas que componen este movimiento independentista. Algo en lo que conviene insistir: este movimiento tiene una composición que abarca el conjunto de la nación catalana. Tiene a las instituciones, tiene a los partidos, tiene las asociaciones sociales, las asociaciones profesionales y tiene a la gente en la calle. Es lógico también, porque está en la realidad de las cosas, que siendo partidos distintos, pues tengan debates, como es lógico, y tengan opiniones distintas acerca de muchas cosas. Pero no podemos olvidar que ese conjunto, las instituciones, los partidos, las asociaciones sociales, las asociaciones profesionales, más la gente en general, forma una piña cuya unidad es la primera y más fuerte garantía de que podamos llevar a término el objetivo estratégico de la República Catalana. La primera y probablemente la única. Como eso es lo que saben, todo su interés es que se rompa la unidad. Y son ellos quienes más insisten en señalar fisuras, desavenencias, discordancias, tales políticos están frente a otros, fulano no hace caso a perengano, se lo inventa, pero ¿cómo no se lo va a inventar si no han hecho otra cosa que mentir, si no hacen más que mentir cada vez que hablan? ¿Por qué iban a decir alguna verdad cuando se trata de Cataluña, que es precisamente lo que más temen? En absoluto, todo es mentira. Y es mentira, y ya debiéramos irnos dando cuenta. Porque díganme ustedes, ¿en qué momento, desde el 21 de diciembre hasta el día de hoy, esa unidad se ha roto de hecho? ¿Cuándo? Nunca. No se ha roto nunca. Y por supuesto que hay debates, claro que sí, somos gentes de opiniones distintas y estamos esperando llegar a nuestro objetivo, a que haya una República Catalana libre e independiente para poder enfrentarnos entre nosotros en las cosas en las que no estamos de acuerdo, que hay muchas cosas en las que no estamos de acuerdo, pero que hemos apartado para tratar de conseguir el objetivo final. Ese es el periodo que va desde el 21 de diciembre hasta que finalmente la incapacidad del entonces gobierno español, el gobierno de la extrema derecha del Partido Popular, es decir, de la Asociación de Delincuentes que llamaban Partido Popular, ese gobierno ya se vino abajo de propia podredumbre, como se viene un edificio carcomido y devorado por las termitas. Se ha hundido
por su propia miseria y su propia desgracia, ha sido sustituido por otro. Ese ha sido un tiempo horrible, espantoso, donde hemos tenido que asistir a todo tipo de provocaciones, insultos, amenazas, humillaciones. No quiero ni recordar cómo se ha portado el Estado español con los presos políticos catalanes en comparación con cómo se porta con los presos de sangre azul, provocamos por caso. Lo más insultante que puede uno escuchar, y lo sigue uno escuchando en boca del presidente del gobierno español, es que aquí no hay presos políticos, sino políticos presos. Es decir, que vienen a decirnos que Oriol Junqueras, Quim Forn y el resto de los Jordis y Carme Forcadell son como Zaplana. No, hombre, ustedes tienen políticos presos, nosotros tenemos presos políticos. Y no solamente eso, estamos dispuestos a hacer lo que sea para que vuelvan a casa, estamos dispuestos a hacer lo que sea para que sean liberados, y no solamente sean liberados, sino que además sean resarcidos en el daño que se les ha hecho a ellos y a sus familias, porque eso es de justicia, y además sean castigados quienes han perpetrado este conjunto de atropellos. Esa es la exigencia completa. Claro, así hemos llegado al final, a que ese gobierno, compuesto por una vieja oligarquía de mangantes, ladrones, cretinos, y, en fin, fascistas, franquistas, lo que es eso, ¿no?, se viene abajo y es sustituido por la nueva esperanza del futuro, que es el nuevo gobierno. Y ese nuevo gobierno, que se parece como una gota de agua al otro, cada vez que se trata de Cataluña. Y claro, este es un asunto que también me permito subrayar, porque empieza uno a estar ahí un poco sorprendido, decir, oye, mira, si siempre que decimos esto, oye, la derecha y la izquierda española son iguales cuando se trata de Cataluña, al final quita Cataluña, porque en realidad es que son iguales, aunque no sea Cataluña, son lo mismo. ¿O acaso es menos monárquico el republicano Sánchez que el monárquico Rajoy? Son los dos monárquicos, hombre. ¿Acaso es menos defensor de los privilegios de la oligarquía el Partido Socialista que el Partido Popular? Pero no están, no le han dado un ducado a la nieta del genocida y lo han admitido estos, pero sí está pasando lo mismo, ¿no? Bueno, entonces, este nuevo gobierno, y llego al final porque es la tercera etapa, este nuevo gobierno, pues demostrando su talante dialogante y acariciador, estilo Borrell, que te acaricia desinfectándote, y es el ministro de Asuntos Exteriores. Le han nombrado ministro de Asuntos Exteriores por no decir ministro de Asuntos Catalanes, porque les da vergüenza, pero en realidad el único exterior que conoce el señor Borrell es Cataluña. De lo que se ocupa es de mentir sobre Cataluña, de luchar, fíjense además qué genio, luchar contra la leyenda negra, porque ya lo dicen que es que aquí vuelve la leyenda negra sobre España, presentando a España como un país intolerante, bla, bla, que atropella los derechos, no sé qué, y que hay que combatirla, y se va a combatirla precisamente en Bélgica. Fíjate tú qué listo es el tío, qué listo en general, todos estos de la... Claro, este nuevo gobierno muestra su nuevo talante dialogante, llamando al presidente Torra. Y fíjense, recuerden ustedes, la semana anterior todo eran especulaciones. Especulaciones perfectamente gratuitas, porque decía, ¿qué va a decirle Torra al presidente Sánchez? Pues estaba bastante claro, lo había dicho el presidente Torra varias veces. Pues voy a ir con la misma lista de Puigdemont de los 46 puntos, 45 para discutir de cosas de andar por casa y el 46º, la madre del cordero, y además traigo mes a mes a la liberación de los presos políticos. Está claro, es decir, tengo tres asuntos. Asuntos de andar por casa, liberación de los presos políticos y referéndum pactado de autodeterminación. Y le preguntaban al señor Sánchez, ¿y qué va a decir usted? Pues no lo sabía, no tenía ni idea. Lo único que sabía era que al referéndum no. Es decir, usted va entonces a un diálogo a decir que no a lo que le digan. Pues sí, es efectivamente lo que ha pasado. Lo que ha pasado ha sido eso. Hemos ido allí y el otro nos ha dicho que los 45 puntos de todo se puede discutir.
ya les da vergüenza hacer lo que hacían antaño. Decir, oye, no os pongáis así, olvidaos todos, si sois gentes de Seni, los catalanes enseguida se os puede comprar. Venga, el corredor del Mediterráneo, que lleva unos 3 siglos ahí parados, ahora va a salir corriendo y se van a hacer las transferencias y se van a hacer las competencias, etcétera. Ya ni siquiera se atreven a decir eso, ya dicen, bueno, vamos a nombrar unas comisiones bilaterales, pero no hay presos políticos y no hay referéndum pactado de autodeterminación. Bueno, vamos a ver, esta semana, que es, empezó con eso, siguió con la decisión del Tribunal de Schleswig-Holstein, poniendo libertad provisional al presidente Puigdemont, pendiente, si acaso se tercia, de un recurso respecto a la última acusación que queda de malversación, a la que se le adivina poco recorrido, dado que el juez acusador ya reconoce que no tiene pruebas del delito del que acusa. Aunque lo dijera en arameo, estoy seguro de que los jueces alemanes se quedarán perplejos de si tienen que pronunciarse a propósito de la posible extradición de una persona acusada de un delito del que el acusador dice no tener pruebas. Yo no sé si después no le van a decir, oiga, cuando termine usted en Bruselas, venga a Berlín o a donde se encuentre el Tribunal Supremo alemán a explicarnos este misterio jurídico que es casi como el misterio de la transustanciación. Pero esos dos hechos de esta semana son decisivos. Porque, de un lado, está claro, cambiado el gobierno del partido A por el partido B, la situación respecto a Cataluña es la misma. Es la misma. La voluntad de aplicar el 155 sigue latente igual. Y la vigilancia sobre el funcionamiento de las instituciones catalanas es el mismo. Y, por otro lado, la voluntad de reconocer que esa causa general franquista contra el independentismo es una patraña, no existe. ¿Y cómo iba a existir si el que es hoy presidente del gobierno, cuando estaba en la oposición, bueno, en la oposición con comillas, porque era tan parte del gobierno como el gobierno, decía que era partidario de reformar el Código Penal para retirar el requisito de violencia del delito de rebelión y así poder condenar por rebelión a la gente simplemente por pensar en independentista. Esta persona es la que está ahora al cargo del gobierno y, por lo tanto, claro, no ve presos políticos ni está dispuesto en absoluto a hacer justicia con ellos. Con este doble cierre y con la decisión del Tribunal de Schleswig-Holstein, hay aquí un periodo que es el que ya nos sitúa en el futuro, que voy a ser muy breve para no abusar de su paciencia. Muy sencillo, es una decisión, las dos son decisiones que nos favorecen mucho, aunque parezca mentira. La del doble no del presidente del gobierno, porque clarifica las cosas, ¿para qué nos vamos a engañar? Ya está claro. Ustedes no van a liberar a nuestros presos políticos, vamos a liberarlo nosotros. Y lo vamos a liberar a nuestro modo. Porque dense ustedes cuenta de una cosa, no podemos tolerar la vergüenza de que seamos nosotros los carceleros de nuestros propios presos políticos. Eso no se puede tolerar y con eso hay que acabar. Y eso tiene que ser un pinchazo que nos esté angustiando todo el día, diciendo nuestra acción tiene que ir dirigida a sacar a nuestra gente de la cárcel, porque nos han infligido la última de las humillaciones, que es convertirnos en carceleros de nosotros mismos. Y esto es intolerable. Claro, dese cuenta además que al mismo tiempo hay mucha gente que dice, ¿pero cómo? Pero si somos nosotros, vamos por ellos y lo sacamos. Claro, y ahí ya tenemos probablemente un escenario que buscan los otros. Eso es un asunto importante que no podemos olvidar. Y el otro es que esa sentencia nos da un tiempo, nos deja en libertad al presidente de la República, tal como yo concibo el aparato constitucional que se está gestando del nuevo Estado catalán,
pues lo concibo un poco al modo de la Quinta República Francesa, con un presidente de la República que actualmente tenemos en el exilio y un presidente del gobierno que es el que lleva la política a día. Es más o menos la imagen que podría ser. Pues nuestro presidente de la República ha recuperado su libertad de acción. Eso es muy importante. Le han dado un tiempo, pero fíjense ustedes, le han dado un tiempo tasado, igual que a mí, que me lo estoy saltando. Le han dado un tiempo, le han dicho, desde aquí hasta que se pronuncie el Tribunal Supremo sobre el hipotético delito de malversación. Hombre, tenemos un porcentaje altísimo de posibilidades de que el pronunciamiento del Tribunal Supremo sea favorable a nosotros, es decir, que no haya delito. Pero estamos hablando de justicia, estamos hablando de jueces, estamos hablando de seres humanos. Puede darse otra circunstancia. Y precisamente por eso, poniéndonos en el peor de los casos, ¿qué es lo que tenemos que decir? Tenemos un tiempo para actuar, que va desde hoy hasta esa sentencia. Y en ese tiempo tenemos que exigir a nuestros políticos, a quienes hemos respetado, a nuestros dirigentes, a quienes hemos respetado, a quienes hemos respaldado, por quienes estamos dispuestos a hacerlo todo. Tenemos que pedirles que estén a la altura. Es lógico que ahora haya debates y que haya muchos debates y que entre nosotros mismos y entre las distintas fuerzas pues haya opciones distintas. Vamos a elecciones, no vamos a elecciones, las hacemos anticipadas, nos esperamos a que cumpla el ciclo autonómico, aprovechamos que va a haber municipales el año que viene, no se olviden que también va a haber europeas. ¿Qué hacemos? ¿Cómo vamos? ¿Vamos con lista única? ¿Vamos con lista separada? Todos esos debates están muy bien. Y es estupendo, demuestran que el movimiento está vivo y que todo el mundo debe aportar con la mejor buena fe y con la mejor intención, porque hasta la fecha, como ya hemos visto, nadie ha fallado y no tenemos por qué suponer que nadie vaya a fallar. Y, por lo tanto, el objetivo estratégico, puede haber diferencias tácticas, las habrá siempre, pero si se mantiene la unidad estratégica, que es llegar hasta el final, si esa unidad está clara, ese final lo conseguiremos. Y para que eso esté claro, quienes tienen que montar la guardia y forzar a nuestros dirigentes a no romper esa unidad, que es nuestro tesoro más importante, somos nosotros. Somos nosotros, somos el pueblo. Hay estamentos intermedios, desde luego, respetabilísimos. Nuestros convocantes aquí tienen todo mi respeto, mi admiración y mi cariño, por supuesto. Pero el pueblo es más. El pueblo es el conjunto de todos nosotros, es Cataluña entera y no solamente la Cataluña administrativamente delimitada a las cuatro provincias del Estado, sino como os acaban de explicar los músicos valencianos, es también la Cataluña del Sur y la Cataluña insular. Y todo ese pueblo es el que tiene que forzar a nuestros dirigentes con el ejemplo que damos. Tiene que forzar a nuestros dirigentes a adoptar una táctica común que nos lleve al objetivo estratégico, que es la libertad de los presos y presas políticos y políticas y la República Catalana independiente, con o sin referéndum. Con o sin referéndum. Llámenlo ustedes como quieran. Hagan lo que quieran. Llámenle referéndum, elecciones anticipadas, autonómicas, no sé qué, no sé cuántos, que ya nos encargaremos de decir que son un referéndum. Llámenle lo que quieran. Pero en algún momento, nuestros dirigentes, siguiendo el ejemplo del pueblo que los anima y los sostiene, tienen que hacer una oferta unitaria al conjunto del pueblo de la que brote el resultado final, cap a la República, cap a la independencia, cap a la libertad. ¡Visca Cataluña!
gràcies. Moltíssimes gràcies a Ramon Cotarello. Volem agrair la seva presència. També el recordem que allà al darrere poden trobar llibres, que l'autor els podrà signar abans de marxar. I el que volem per tancar aquest acte és tornar a demanar la presència del grup Estrella Roja per acabar amb Els Segadors. Estrella Roja, moltíssimes gràcies. Que mai oblidem.